Volem fer un país nou, un país que hem de fer entre tots. Però només el podem fer si som 100.000 voluntaris. 100.000 voluntaris que escoltin, porta per porta, com volem que sigui el nostre país. I ho farem fent l'enquesta més massiva que s'ha fet mai. La Gigaenquesta. Preguntarem casa per casa com la gent s'imagina un país nou, un país millor. Atenció, no volem convèncer ningú sobre què ha de votar. Volem escoltar els somnis i propostes de tothom per construir entre tots un país nou. Com veieu, ser voluntari de la Gigaenquesta és molt senzill. Només et demanem dues coses. Dedica un parell d'hores abans del 9N a guanyar la consulta. I fes una breu enquesta de 6 preguntes a les cases que t'indicarem. Sempre aniràs en parella. I, si tens sort, qui sap si et pot acompanyar algun personatge conegut. Tan senzill com això. Ah, però la feina de voluntari no s'acaba aquí. Faltarà que, si et ve de gust, ens acompanyis al dinar popular que posarà el punt i final a la jornada. Fer història no ha estat mai tan fàcil ni tan divertit. Fes-te voluntari per un país nou. Només si som 100.000, arribarem a tothom. Guanyar depèn de tu. Ara és l'hora. Inscriu-te a www.araeslhora.cat.